tindrem l'entrevista a Melou amb l'Andreu Joanola, el presentador de La Sotana, així que d'aquí res el tindrem per aquí, de fet ja el tenim i el veureu ja en imatge a Melou i anem a veure què ens explica, no? Vam tenir primer l'Opau de Pons, la setmana passada el Xic, i ara l'Andreu Joanola, doncs diferents periodistes, gent de Catalunya que ens ajuda a promocionar el canal i també doncs, que ve a descobrir una miqueta més de videojocs. Què tal? Bona nit, Andreu, com estàs? Bona nit. Què tal? Què tal, Marc Álvarez i Melou TV? Com esteu? Doncs nosaltres encantadíssims de tenir-te per aquí i, bueno, és una pregunta que normalment fem a tothom que portem per aquí. La gent que no et conegui, que no sàpiga qui ets, Andreu, dona 5 cèntims, fes-nos aquí una presentació. Estem parlant de gent indocumentada, vull dir, que no em conegui, és gent que no està al dia, gent que no... Totalment. Bueno, pues que viu en un lloc sense internet, que viu pues, a l'any 92 o a l'any 74. Jo soc el presentador de La Sotana, que és un podcast que fem de futbol, és del Barça, i bueno, pues ja ara hem acabat la 7a temporada. Ara ens ho autoproduïm després d'haver passat per la SER, per BTV, per Ona de Sants i que ens han fet fora de tot arreu i ara ho fem nosaltres, amb Patreons, que la gent paga per escoltar-nos i també a vegades fem Twitch per fer les retransmissions dels partits del Barça. Que, bueno, sí, jo de fet per Twitch sí que us he escoltat i la veritat que jo personalment m'ho passo molt i molt bé i crec que sobretot per la plataforma i pel contingut que feu us va com un anell al dit perquè aquí pots fer qualsevol bajanada sempre que no ensenyis segons què, però vull dir, la bogeria és sinònim a Twitch i vosaltres esteu una mica bojos al final. Mai se sap. Jo t'he de dir una cosa, Marc, no sé gens res de Twitch, vull dir, tot això ho porta el nostre tècnic, que és l'Enric Usó, que ho fa tot ell. Jo senzillament em va donar un micròfon i uns auriculars d'aquests que portes tu, que sembla que hagis d'enlairar-te per anar. I, bueno, doncs jo m'hi fico i ja està. No sé si és la millor xarxa, però l'Enric va dir això i, per tant, el que diu ell, doncs jo me'l crec i tiro endavant i ja està. Doncs ben fet, la veritat, perquè ja et dic, jo els partits que heu fet me'ls he escoltat i a més amb el show que feu, vull dir, si no ho heu fet, seguiu-los a Twitch, seguiu-los a YouTube i si podeu ajudar-los també a fer el programa, que com bé ha dit s'autofinancien, perquè us van fer fora per una cançó molt mítica, que qui no la conegueu l'heu d'escoltar sí o sí, perquè és del millor que s'ha fet a Catalunya en els últims anys per fer fora Bartomeu. Bueno, Marc, moltes gràcies amb aquests elogis. Sigues l'autoestima meva i la d'un país. Sí. A veure, tots tenim el mateix objectiu, Bartomeu out, s'ha aconseguit, així que a partir d'ara Catalunya només pot anar cap amunt. Sí. No et precipitis, no et precipitis que tenim a l'Aragonès. Vale, és veritat. Jo no em precipitaria. Vale. Canviem de tema abans que ens puguem manejar nosaltres també, abans d'entrar amb aquest pantà. Et puc fer una pregunta, Melou? Oh, i tant. On et vas comprar aquest mocador de darrere que tens penjat a la paret? No em paguen, el Shane. Val 5 euros, crec. Normal que valgui 5 euros. Es nota, no m'agrada gens. Jo crec que demà hauries de fer un canvi. Perquè tu ets un tio bastant atractiu amb aquestes ulleres, ets un tio que, hòstia, dona empaque, però, hòstia, és ficar això i sembles un tio que fa 25 dies que no surt de l'habitació. Però bueno. A veure, que no vas desencaminat. No, és broma. Digue'm, perdona que t'hagi tallat. No, tranquil. Joder, és que ara m'entrarà inseguretat amb això. Potser demà m'ho trec i te faig cas, però què t'anava a dir? A part de La Sotana, estàs treballant en algun projecte paral·lelament o pots promocionar alguna altra cosa? Si vull promocionar alguna altra cosa, no. Bueno, m'agradaria promocionar molt això que esteu fent vosaltres. El videojoc comentat en català, que és una cosa que m'ha explicat una mica ara el Marc mentre estàvem fent temps i que jo espero que el Palau Sant Jordi un dia estigui ple a rebentar i que vosaltres estigueu comentant tots aquests videojocs, el LOL, el LIL, el Call of Duty, el Doom, no sé si existeix el Doom encara. Sí. El videojoc el bo és que no caduquen. No caduquen, no, però no tinc res a promocionar, però sí que m'agradaria molt promocionar
lo ben parit que esteu fent una cosa en català, que és una cosa que no es fa, que és una cosa que és molt fàcil fer-la en castellà i que ja ho ha patat molt en castellà i que ho ha patat molt en anglès, i trobo que sou molt valents de fer-ho en català i que més gent com vosaltres haurien d'existir. Bueno, només d'estar aquí i fer un tuit, un retuit, a nosaltres ja ens fas un favor supergran, així que missió completa per la teva part. I bueno, ja que parlem de videojocs, explica'ns una mica. A veure, quan eres més jovenet, perquè ara pel que dius entenc que no jugues gaire, perquè això de l'UL ja m'ha sonat que no estàs molt en el món. Què jugaves quan eres més jovenet? Que segur que jugaves. Mira, jo jugava, sobretot, evidentment, vaig començar amb el FIFA 98, que era una cosa increïble perquè els jugadors es travessaven, o sigui, es driblaven travessant-se, els gràfics eren dolentíssims. A mi em semblava, hòstia, sí, a mi em semblava que era real. Allò em pensava, dic, és que més real ja no pot ser. Estava l'any 98 dient, jo més real no he vist res que això, no? Bueno, llavors va avançar molt i va entrar al Pro Evolution, va entrar com amb molta força, amb noms falsos. No sé per què a la gent li va agradar molt el de Roberto Largos i tal. Estes merdes em molen. Sí, a la gent li agradava... Blue City, en lloc de Manchester City, Blue City. El Blue City, San Martín era el Madrid, pues era guai, no? El Catalònia crec que era el Barça. I llavors, també vaig jugar, a part dels de futbol, vaig jugar molt al Grand Theft Auto, ¿vale? Però què passava? Jo jugava al Grand Theft Auto Vice City i San Andreas i el 5. Ho he dit bé? El 5 encara juga. El 5 és, sí. No sé quants anys porta llançat. Si porta 8 anys, crec. Me'l vaig comprar el primer dia. Llavors, jo sóc el típic jugador que mai s'ha passat un joc. Mai. O sigui, jo no sé què és acabar un joc, ¿vale? Perquè normalment sempre començo com molt envalentonat i hòstia, no sé què, i llegeixo i coses i tal, i arriba un moment ja que m'avorreixo, que mato gent per matar, que atropello gent, que vull provar unes motos, que després miro si hi ha trucos perquè hi hagi un coet i pugui anar a l'espai... No traieu això fora de context, sisplau, gent. Eres el típic tu que agafaves, anava al mig de la ciutat del Vice City, agafava un cotxe, començava a atropellar gent, 3 estrelletes, que vingui helicòpter i allí comença el xou. Correcte, però jo matava gent perquè era la manera de liar-la, vull dir, jo mai voldria matar ningú i Déu me'n guard, vull dir, una cosa matar a mosquits, però... Digues. No, t'anava a dir que els creadors del joc gasten hores i hores en crear contingut, per tu l'únic que vols és destruir el contingut. Totalment, destruir el cotxe, després es podia agafar avionetes, es podia nedar, es podia agafar... Bueno, de les motos era flipant, era meravellós. O suïcidar-te, bueno, pues coses que no pots fer a la vida, pues les feies aquí al videojoc. Llavors vaig jugar... A quin joc més vaig jugar? Jugava al Tekken, aquell de baralles. Jugava molt al Tekken amb... N'han fet uns quants, Bueno, jo jugava al Tekken Tag. El Tekken Tag existeix? Existia? Sí, però potser jo també he vist Tekken 8, 9, 10, me sembla així que n'han fet tants que saber quin jugaves. Vale. Hòstia, el Tekken Tag es deia. I llavors hi havia un tio que feia com volees, com xilenes. Ostres, com es deia? Sí, era boníssim. I anaven palmant xilenes i li tries moltíssima vida. Bueno, era una bogeria. Després també hi havia el Son Goku. M'agradava molt el Son Goku. M'agradaven jocs senzills, no gaire de pensar, no gaire d'estratègia, ja ho veieu. Llavors vaig anar... Aquí vaig tenir un error. Aquí sí que us he de dir que vaig tenir un error. Vaig anar al Call of Duty. El Call of Duty és de persones que s'hi miren, que saben l'R1 on és, l'L2 on és, vull dir, són gent que domina, que el joystick el sap moure. Jo no sé anar amb joystick, ¿vale? Perquè jo vaig començar amb la PlayStation 1, que no tenia joystick i era un mando gris, pues que no pesava pràcticament i que només tenia les fletxes i allò, no? Llavors, què va passar? Que en el Call of Duty masses coses, tio. O sigui, que si escalada, que si la moto de neu, que si ara sigilo, que si ara m'aixeco una mica, que si ara disparo, que si ara li vaig per darrere i el mato amb el ganivet, tio. Tantes coses que ja no sabia si jo era si era dels bons, si era dels dolents, no sabia les missions. Bueno, va ser erroni. I llavors... No sé si t'hem tallat. S'ha tallat. Ara ja està. Però ja t'hem recuperat, A mi no em cau... Ojo, que potser us heu tallat tots, Ara no em sents. No, eres tu, Andreu, però ja t'hem recuperat. Crec que ja tot va bé. Em sents? Ui. Se li ha tallat, crec, a l'Andreu, no, Melo? L'hem perdut? Sí, l'hem perdut. Ara l'anem recuperant. Ara. Ara sí. Mira que estava sortint bé això, Sí. Bueno, tornem a tenir per aquí.
Han llançat unes quantes preguntes, així lligant una mica amb el tema de videojocs. Quina ha sigut l'última vegada, quina va ser l'última vegada que has agafat un mando, un comandament? Se t'ha tornat... Sí, està més frisejat, això està més congelat, nen. Que la Solocú de l'Àlex. Sembla que l'hem perdut, l'Andreu? Sí. No paga l'internet, l'Andreu, sembla. Sí, és dels meus, la veritat. Sí. No sé. S'ha quedat en stand-by, allí per sempre en la prosperitat. Sí, ara tornarem a mi, suposo, a la que se li descongeli la imatge. No sé si... És que no el sentim tampoc, suposo que està intentant comunicar amb nosaltres. Andreu... O potser ens troleja, és bastant troller. Òbviament no, però podria ser. Sí. Mira'l! Vale, que ràpid s'ha incorporat, home, de recursos. M'he connectat, m'ha sentiu? Sí. Ara, si gires el mòbil amb horitzontal ja... Increïble. O sigui, m'he connectat ara pel mòbil. Soc un tio rapidíssim. Sí. Ho hem vist, Però ara t'has de... Perdó, per tallar-te, Andreu, has de desfer el... No sé com se diu, el bloqueig de girar la pantalla. Sí, clar, ja t'entenc. Bueno, què, puta mare, no? Ara de putíssima mare. Perfecte. Això ja, bueno. Perfecte. Genial. Estava comentant, companys i companyers, que no em cauen els anells, a mi no em cauen els anells per dir que també vaig jugar al SingStar, que no sé vosaltres si això n'hi dieu videojoc. Sí, a veure, sí, i el Just Dance també és un videojoc, i jo també no tinc problema en dir que també l'he jugat, sí. I el Buf, aquell de les preguntes. A veure, si el Wii Sports està considerat un videojoc, que és top 10 videojocs per lo que ha suposat, sí, podem considerar el SingStar un videojoc, evidentment. Sí, no, que podríem estar comentar-lo, un SingStar, hòstia, buscar malament que canta... Bueno... Videojocs se poden comentar tots, Clar. Tot és agafar-ho i proposar-ho. Clar, al final, canta un, no? Una mica com fan a la voz i aquestes coses. Exacte. Però mentre canta, o sigui, que el tio vagi sentint, hòstia, que malament que canta, hòstia, vaya desafinada. Sí. Ho agafem, sí, potser... Inclús t'invitem, ja que ens ho has proposat, si ho arribem a fer, invitadíssim que estàs. Hobbs, si et sembla, anem fent més preguntes. Sí, per aquí el xat algú ha llançat una pregunta. Sí. A veure, la del Melo crec que no l'ha sentit, així que te la repetiré. I algú preguntava quina era l'última vegada que havies agafat un mando de la Play o un teclat de l'ordinador per jugar. Mira, jo amb ordinador no jugo, ¿vale? O sigui, m'hi vaig negar perquè tenia com una mena de cosa que el meu pare em va dir si et compro una PlayStation no vull que m'omplis l'ordinador de jocs i de no sé què. Que se'm fica malament i em anirà lent. Sí. Doncs amb l'ordinador no jugava. Llavors, l'última vegada deu ser, jo què sé, fa 3 o 4 anys, jugant al Fortnite. Vaig intentar jugar al Fortnite. Potser 2 anys o 3. Tots hem passat, sí. Vaig intentar jugar al Fortnite i em vaig ficar nerviosíssim. Vaig fer la tàctica aquella dels covards, dels dolents, que és amagar-se i no fer res i quedar 5è, sense matar ningú ni res, però bueno. I tu satisfet. I tu satisfet, he quedat 5è, que bo que soc. Sí, em deia, no, és que hi ha 100 persones i has quedat 5è. Joder, si a la vida jo, de cada 100 persones hagués quedat 5è, doncs tindria un doctorat. Sí, totalment. Una altra pregunta que et llancen des del xat. Sadek18, teniu pensat fitxar a més calbs per la sotana la temporada vinent? Pues no, el que passa és que tenim un mig calb, que és el Joel, que aviam si ho pot anar mantenint, que jo crec que ho mantindrà perquè ja té 40 anys i porta... Jo crec que des de que el conec des de fa 6 o 7 anys, està mantenint, vull dir, està mantenint el tipus i llavors jo que desitjo moltíssim que l'herència màxima que em deixin els meus pares siguin aquest cabell, perquè diners no seran, però cabell, pues sí que me'l deixaran. Llavors, no fitxarem a ningú, seguirem sent els mateixos de sempre, que ara que hi ha diners tampoc cal ampliar la plantilla. Va, et llançaré l'última pregunta ja, si et sembla bé, Andreu, i és, pregunta al Guillem98 si el programa del Valle Valle va ser el millor de la temporada. Jo crec que en quant a espectacle, show, sorpresa, entreteniment, jo diria que sí.
així ho diu el YouTube, que té més de 100.000 visites, que és una... Sens dubte, de show segur, perquè D'això l'espectacle... segur, però potser de programa com a mi m'agrada entendre'l i que l'oient pugui, doncs, bueno, gaudir més tranquil. Bueno, no ho sé. Vull dir, allò si ho fem cada setmana, al final es fa pesat, però un cop allò va ser gloriós, ho recordo molt... Apoteòsic. No, ho recordo, però com una brutalitat i que vaig acabar el programa dient aquí ha passat alguna cosa i no sé què ha passat. Però bo, doncs, bueno, jo crec que n'hem fet bastants aquest any i estic supercontent. Sí, Andreu, digues, perdó. No, res, li anava a dir que sobretot amb les eleccions del Barça jo crec que va haver un repertori molt bo i vau poder treure molt de suc i també us va anar bé pel programa. Bueno, va venir de tot. Al final va passar cada element que... Bueno, jo què sé, tio. Digue'm, Mamel, l'OTV. Recordad, bueno, que va haver un dia, no sé quin ara mateix, que ens vau fer una raid, que un no dijous. sé si controles... Barça Real Societat o alguna cosa així va ser. Sí, bueno, un raid és portar tots els espectadors que teníeu en el directe que estàveu fent. Granada, Barça-Granada, diuen. Entre el Barça-Granada, doncs ens vau portar més de 1.000 persones, 1.300 aproximadament al canal, i vam tenir allí, se'ns va petar el marcador també a nosaltres, així que, bueno, agrair-ho, no ho vam fer en aquell moment, però també agrair-ho des d'aquí i fer aquest petit incís. Per favor, una cosa que... M'has explicat el que era un raid perquè m'has vist tan boomer que m'has pogut explicar el que era un raid i si et tingués a prop t'embolicaria amb aquest mocador que tens i et tiraria per les escales de casa teva. Però... Visca en baix. Nosaltres encantats de fer aquests raids a persones que fan contingut en català i crec que és el que hem de promocionar i pel que hem de lluitar i que la gent a la mínima, quan comenci sobretot, perquè és quan més s'educa la gent, a la que comenci que no triï el castellà i que es decanti pel català, perquè o cuidem nosaltres la llengua que la parlem o ningú la cuidarà per nosaltres. Molt ben dit, la veritat, i al final també crec que a les xarxes socials, bueno, inclòs tuits dintre xarxes socials, és molt important perquè al final tens tantes opcions de veure, no és com a la tele que tens TV3 o el que sigui, ja està, ja has de veure això, que a les xarxes socials pots triar i doncs que ens triïn està molt i molt bé i també agrair-te haver vingut avui aquí, Andreu, perquè som ara mateix 80 persones en directe, així que està més que genial, 84, van pujant, 85, vull dir, a tope. I us vull agrair que hagi sigut la primera persona de fora de Lleida que porteu, perquè el Pau de Pons més de Lleida no pot ser, i el Sique Rodríguez. Diria que per nom i cognom no, però per com parla sí que és sí que ho és. I està superbé que el Sique, que porta tants anys a Barcelona, no hagi perdut l'accent i és preciós que encara parli de Lleida. I és que el meu avi és d'Artesa de Segre, vull dir que al final... Lleida capital del món, al final. No, tampoc es passem. Tampoc et tornis a precipitar que vingui a Girona i allà a Girona sí que... Bueno, clar, és que ets de Girona. A Girona teniu amb això... Una mica... Sí, som odiosos, som insuportables. No, odiosos tampoc. No passa res. Però bueno, no, moltes gràcies per convidar-me, de veritat. La feinada que feu és espectacular i super d'agraïtius. Sí, ho has dit per dir, però la veritat és que sí que és una feinada, el que fem. No, que m'ho ha explicat el Marc. Vale, que l'has posat en context. Mitja hora explicant-li perquè es pensava que el LOL jugava un. I com vau 5 personatges, me deia. Vale. Com 5 personatges, animal. I bueno, al final més o menys crec que ho he aconseguit, així que el pròxim dia que parli d'algú de videojocs te podràs defensar una miqueta. Clar, exacte. I no res, Andreu, t'anirem despedint ja. Si vols també convidar algú que vingui aquí al canal, que enviem nosaltres un correu, a veure si es vol passar, doncs si vols, digue-ho, nosaltres li contactarem, li direm que ens ho has dit tu i a veure si cola i accepta el repte. Vale, doncs ja ho comentaré i si, bueno, no tinc cap PlayStation, però si algun dia, o Xbox, si algun dia voleu que jugui al LOL, doncs jo m'apunto i veieu el ridícul espantós que puc fer. Complicat, perquè hauràs de baixar l'emule, potser per descarregar... No, l'emule, però el LOL se juga a ordinador, per tant, veurem què fem, Andreu, cap problema. Algú farem. Però bueno,
Vale, perfecte. Se pot jugar, de fet, hi ha una adaptació, així que... Ara hi ha el LOL pel mòbil, vull dir, Sí, el LOL sí, ja sí. està fins a la sopa. Totalment. Escolta, i sobretot, Mellow, a part del mocador, que no et vull molestar més, que potser és un regal, doncs, algun avantpassat teu o així, amb dallonsis, t'has de comprar una cadira de gamer, tio, que sembles que tens una És cadira veritat. de gamer És i tenim- sembles un tio que estigui treballant al Banc Sabadell. Totalment. Realment el tenim Ara- a sota, no? L'únic que no ho diem a la gent. Ara me canvio tot el setup per culpa teva, Andreu, tio. Sí. Tio, al final has de cuidar els detalls. Jo he vist els detalls, al final. Tot lo guapo està cap endavant. O sigui, tot lo que hi ha de càmera cap a mi, todo mal, Pues la apaga-la. veritat. Pues apaga-la. Sí, ara acabo l'entrevista i me'n vaig a dormir al llit. Pla, És tio. broma, tio. Va, ja. I que moltes gràcies per fer-ho. Mira, també aprofito per dir-te que t'han tirat un piropillo també pel xat, que els hi mola molt la barba que tens, així que, bueno, pues ja te la solto. Bueno, no és cap mèrit meu, vull dir, m'ha sortit així la barba. Genètic, vull dir, no? Sí, no, sí. no Vale. tinc cap mèrit, però bueno, gràcies a la persona que va dir. El J3348. Vinga, una abraçada. Doncs vinga, crac. Andreu, un plaer tenir-te per aquí i a les més de... Bueno, que gràcies a tu segurament hagi hagut gent que ens hagi conegut i nosaltres, que bueno, a les 80 persones que ens estan veient en directe i en un futur potser veieu el vídeo del directe, us impulsem, us encoratgem a que aneu també a veure l'Andreu a la sotana i a tot l'equip, que fan un gran contingut. I bueno, Hop, tu mateix tanca l'entrevista. Doncs, Andreu, et despedim ja. Moltes gràcies. Passeu tots pel canal de Twitch de la Sotana, també per les xarxes i també pel YouTube, que passareu una molt bona estona. Que parlen de futbol, diuen, una mica de tot, parlen realment, però sí, centren bastant amb el Barça, així que els que us agradi ja sabeu. I a veure si ens tornem a veure algun dia jugant o comentant o al Palau Sant Jordi ple. O a la plec del Cargol. També, també. Si no que no ets de les Lleida, aplacen. però segur que t'hi passes, a la festa. Que sí, o a la Fira del Meló, que es fa des de Segre. La Fira del Meló. Ja està, ja paro. Moltes gràcies, Andreu. Bueno, Va, et deixem ja anar a descansar. Un plaer, guapo. Adéu, Que vagi un bé. plaer. Adéu. Adéu.